Benvingudes i benvinguts de nou a Avui una resposta. Gràcies per ser aquí i compartir amb nosaltres aquests minuts, aquesta gairebé una hora d'espai que tenim. El govern de la Generalitat va presentar fa molt poc les balances fiscals del 2010. Aquest exercici de transparència no ha fet més que confirmar que el dèficit fiscal català del 2010 arriba als 16.543 milions d'euros, que corresponen a un 8,5% del PIB, del Producte Interior Brut. Aquest dèficit continuat significa un drenatge de la riquesa que crea la societat catalana, un drenatge que impedeix la millora de la competitivitat de la nostra economia i que fa encara més difícil la ja complicada recuperació econòmica. Avui, doncs, avui una resposta, volem parlar sobre les balances fiscals i ho farem amb dues persones expertes sobre el tema. En primer lloc us presento la Núria Bosch, benvinguda, gràcies per acceptar la nostra invitació. Ella és catedràtica del Departament d'Economia Pública de la Universitat de Barcelona. I aquí al meu costat en Miquel Puig. Gràcies, Miquel, per tornar de nou a ser aquí. El Miquel ja el vam tenir en un programa també molt il·lustratiu sobre temes econòmics. Miquel Puig és doctor en econòmiques i, com sempre, també a la meva esquerra, sempre situada la Núria Oriols, amb la seva col·laboració indispensable en les preguntes. Gràcies, Núria, també per ser aquí. Abans de començar amb el tema del programa de les balances fiscals, doncs us passarem, com ja és habitual, un parell o tres de reportatges que han fet els nostres col·laboradors. En primer lloc, voldríem tornar-nos a fer una mica d'autopropaganda del programa, del Vull una resposta, que, com ja sabeu, ha iniciat una campanya d'automecenatge a totsuma.cat. I en aquest cas l'Assemblea Territorial de Sant Adrià del Besòs, de l'Assemblea Nacional Catalana, ha volgut sumar-se a aquesta campanya oferint-nos precisament la recaptació d'un dia de les seves parades informatives que fan habitualment, quotidianament a Sant Adrià. No cal dir que agraïm als companys de Sant Adrià aquesta iniciativa de col·laboració amb el nostre programa. Si podem veure aquest vídeo, companys. Hola, companys i companyes, som en Ramon i en Carles de la Territorial de Sant Adrià de Besòs i volem donar-se a conèixer una mica les iniciatives, la iniciativa a la que hem col·laborat. La iniciativa és per donar una mica més de qualitat a la televisió d'Esplugues que fa el programa Vull una resposta. Aquest programa, com tots sabeu, i el que no ho sàpiga li recomano que ho miri, és un programa de divulgació de la nostra feina i és un programa de divulgació del nostre missatge. Sabeu perfectament tots els companys i companyes que la pinya és l'important. Sabeu perfectament que tot suma, com diu la campanya a la que nosaltres ens hem adherit. Hem fet una donació a aquesta campanya perquè aquesta gent pugui tenir uns mitjans adequats i pugui treballar en condicions per fer arribar el missatge a tothom. Nosaltres hem fet la nostra aportació. Si tots feu i poseu el vostre granet de sorra, ja en tindran prou. Una valoració de com estaran el dia? Positiu. Sempre positiu. Positiva. No, però està força bé. Per lo que jo, les expectatives que teníem, ha estat força bé de gent que ha vingut a preguntar i de gent que s'ha apuntat i de gent que ens ha recolzat i de gent que ens ha demanat on s'havia de votar ja. De gent que vol votar ja que sí. Ojo, Per això. Moltes gràcies, doncs, a la gent de Sant Adrià, de l'Assemblea Territorial de Sant Adrià, per aquesta col·laboració que agraïm molt amb el nostre programa, amb el Vull una resposta. Tot seguit, el reportatge que us passarem està en el marc de la campanya, enquadrat en el marc de la campanya per la sobirania fiscal, on podrem veure com els diputats d'Esquerra Republicana al Parlament espanyol, Alfred Bosch, Joan Tardà, Teresa Jordà, ingressen el seu IRPF a l'Agència Tributària Catalana. I també sentirem unes paraules de l'Alfred Bosch. Bon dia a tothom, gràcies per venir. Com veieu, avui som aquí a l'Agència Tributària de Catalunya, on hem vingut els 3 diputats de la coalició, que som a Madrid, Esquerra Republicana, Reagrupament Catalunya Sí, i bé, nosaltres hem vingut
a pagar i liquidar el que toca, allà on toca i quan toca. Hem vingut a fer una acció de normalització fiscal, perquè el que hem vingut a fer aquí, pagar els nostres impostos, és el que és normal. És el que és normal i el que fa normalment qualsevol ciutadà, per exemple, del País Basc o de Navarra. Paguen els seus impostos al seu país. A qualsevol país del món civilitzat, la gent paga els seus impostos al seu govern i el seu govern els hi retorna en forma d'inversions, beneficis socials o estat del benestar. Això és el que passa al món normal. Per tant, nosaltres hem vingut a fer una acció de normalització. A més, nosaltres hem fet una cosa plenament legal que està recollida a l'Estatut de Catalunya, l'article 204.3, que diu clarament que s'han de desenvolupar sistemes per tal que puguem fer això que estem fent avui aquí. Per tant, hem vingut a complir la llei. Bé, d'altra banda, també hem de dir que no som els primers i que hi ha un recorregut ja molt llarg, de més d'un any, que ha promogut la gent de Catalunya Diu Prou, que aquí representa la Carme Teixidor i altres companys, d'altra gent que ja ha fet aquest tipus d'acció fiscal, de normalitat fiscal o altres. Els hem de donar les gràcies amb ells i dir que en el nostre cas és un petitíssim gra de sorra, és una acció molt modesta, però una acció que volíem fer. Volíem fer perquè ens passem el dia queixant-nos, rondinant del dèficit fiscal, de l'espoli fiscal, i, home, doncs ja era hora de fer alguna cosa i de moure's. Nosaltres tampoc no venim aquí a sentar càtedra, però sí a fer la nostra petita, modesta aportació en aquest procés. Bé, com molt bé sabeu, tota la informació sobre aquesta campanya de sobirania fiscal la podeu trobar també al web de l'Assemblea Nacional Catalana, assemblea.cat. Ara sí, entrarem ja en el tema del dia, que són el tema de les balances fiscals, i ho farem amb un reportatge amb els diversos representants dels partits polítics del Parlament català, en què ens fan les seves valoracions sobre aquesta presentació de balances fiscals del 2010. Podrem veure i escoltar a Josep Vendrell, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds a la Comissió d'Economia, Finances i Pressupost, també a la Maria Senserric, de Convergència i Unió, membre de la comissió, Pere Aragonès, d'Esquerra Republicana de Catalunya, portaveu de la comissió, José Antonio Coto, del Partit Popular, membre també, Rocío Martínez Sampere, del Partit Socialista Català, vicepresidenta de la mesa de la comissió, i en Jordi Cañas, de Ciudadanos, portaveu del seu grup parlamentari. Presentació de les balances fiscals el passat mes de maig. Bé, la publicació de les balances fiscals constaten dues coses. Una, que hi ha diferents metodologies de càlcul, segons la que s'ha publicat. En una dona un dèficit del 8,5% del PIB, 16.000 milions d'euros, en una altra dona un dèficit del 5,8, 11.000 milions d'euros, i hi ha altres metodologies diverses. Però en qualsevol cas, més enllà d'això, que és veritat que existeix aquest debat tècnic sobre la magnitud, el que és veritat és que hi ha aquest dèficit fiscal d'una forma superior a la que hi hauria d'haver en el marc d'un estat compost on hi ha nacions o regions en termes econòmics més riques i altres que no ho són tant. És a dir, fins i tot agafant el paràmetre o la idea de que com a part de l'estat més rica o amb més capacitat de generar riquesa hem de contribuir des d'un punt de vista solidari, això és excessiu. Agafem el mètode que agafem, això és excessiu, i per tant hi ha un desequilibri fiscal evident, que és un problema estructural que no és nou i que venim arrossegant des de fa molt de temps. El dèficit fiscal des del punt de vista territorial, però també el dèficit fiscal des del punt de vista social, és a dir, un dels problemes que tenim en el conjunt de l'Estat és que estem encara 7-8 punts per sota del PIB en relació als impostos que es paguen en relació a la mitjana europea. És a dir, tenim un sistema fiscal que és injust des del punt de vista territorial, però que també és injust socialment. Les rendes més altes continuen sense pagar el que haurien de pagar i tenim un frau fiscal a Catalunya que també és de 16.000 milions d'euros, curiosament la mateixa xifra.
reafirmen un cop més la greu situació que pateix Catalunya envers altres territoris de l'estat espanyol, no? A més, ens dona més informació de la situació que vivim, de que se'ns exigeix una sèrie de retallades, quan per l'altre cantó ens retallen a nosaltres com a catalans i catalanes. I lo important de les balances, que això hi ha molta gent que no ho diu, però que la importància que es publiquin i de per què són necessàries és que les balances demostren l'efecte redistributiu, les polítiques redistributives que fa el govern espanyol, en aquest cas ja siguin socialistes o el PP, perquè això amb tots els colors ens ha passat, de quina és la seva política de distribució. I això ens fa un mal favor, perquè ens demostra un cop més de que les xifres són aplastants. Alguns parlaran de que s'ha de ser solidari. Cert, hem de ser solidaris, però la solidaritat no ens ha de fer més pobres a nosaltres, i molt menys el que no pot permetre la solidaritat és aquestes xifres d'aquesta magnitud, perquè si amb les xifres que es van publicar hem vist clarament que només amb un terç de l'import total d'un any, de l'any 2010, no hauríem hagut de fer cap retallada durant aquests 2 anys i mig. Que nosaltres defensem un estat propi i veiem que és l'única solució perquè els catalans i les catalanes puguin viure del seu esforç, dels diners que hi generen, perquè no hagin de patir més com ens provoca el fet d'estar dins un estat espanyol que ens expolia, literalment. Mira, per començar, i per fer una petita broma, com aquests partits polítics fan aquestes, o alguns polítics fan aquestes expressions, em recorda aquells que hi havia hagut a les Rambles, els que, on està la bolita, doncs sembla que vulguin, com que no els agrada segons quines coses escoltar, doncs ens volen fer creure que no és cert. Miri, hi ha 2 mètodes, 2, flux monetari i el mètode flux-benefici, i que a més això es va acordar l'any 2004, és a dir, som lliures de culpa perquè no governàvem, per tant és una cosa que es va fer amb un altre govern on hi havia 3 partits polítics diferents, i es va acordar amb més no només el mètode, sinó que amb experts molt concrets en l'àmbit d'hisenda pública, gent especialitzada, no polititzada, van decidir exactament com havien de ser els mètodes dins els que hi havia, i de la manera que fos el més acadèmicament més rigorosa i més compromesa de que això fos cert. Es va acordar aquest mètode, i aquest mètode és el que s'ha fet servir per calcular. Nosaltres no utilitzem cap mètode que sigui favorable a... No, fem servir aquells 2 mètodes que són els correctes, i per això són els que publiquem i donem les dades. Bé, la primera valoració és positiva pel que fa a la transparència. Necessitem saber quin és aquest saldo entre Catalunya i l'administració central de l'estat espanyol, i per altra banda la transparència ens porta a fer una valoració negativa sobre el contingut. Veiem que malgrat la situació de crisi econòmica hi ha una constant del voltant del 8%, en aquest cas el 8,5% del producte interior brut de Catalunya, que se'n va en forma d'impostos a l'estat espanyol i que no reparteix al territori. Per tant, contents perquè hi hagi transparència, en bona part bé arran d'una llei que es va aprovar a instàncies d'Esquerra de publicació de les balances fiscals, però lamentem el contingut de la balança, que és que el dèficit fiscal no disminueix a Catalunya i que és un llast per l'economia, especialment en moments de crisi com l'actual. Tota arbitrarietat és injusta, faci qui la faci, però és que a més, en aquest cas hi ha una constant, és a dir, no és aleatori en cap cas. Veiem que cada any hi ha una part de l'esforç que fan els nostres treballadors, les nostres empreses, que fem els ciutadans quan consumim, pagant impostos, que se'n va a l'administració de l'estat espanyol per mantenir una estructura, que sí que són estructures d'estat, que són les estructures de l'estat espanyol, i que no reparteixen en el propi país, i per tant doncs, no és un tema tant de que potser paguem un determinat nivell alt d'impostos, segurament alguns es podria ajustar i caldria fer reformes fiscals, sinó el problema és que això no reverteix en el propi territori. Si tu pagues un nivell alt d'impostos però reps uns serveis adequats en aquest nivell d'impostos, doncs no hi ha una situació d'injustícia, però si pagues un nivell molt alt i reps serveis d'un país de tercera, doncs hi ha una situació d'injustícia molt i molt clara. Fem una valoració de continuar la línia Convergència i Unió de voler culpar tots els problemes de Catalunya a la resta d'Espanya. Quan estava el senyor Montilla, la culpa de tot el que passava a Catalunya era el senyor Montilla. Quan el senyor Mas és president, la culpa de tot el que passa a Catalunya és de la resta dels espanyols. Sempre, mai és la culpa del senyor Mas, tot i que gestiona 40.000 milions d'euros.
Que hem de millorar el model de finançament? Estem totalment d'acord. De fet, el Partit Popular de Catalunya érem els únics que portàvem al nostre programa electoral a les últimes eleccions millorar el model de finançament, millorar els diners pels catalans, no pel senyor Mas, pels catalans. Nosaltres volem que els catalans tinguin més diners a les seves butxaques, no que el senyor Mas gestioni més diners, però quan el senyor Mas gestiona més diners, veiem que gestiona molt malament. Per tant, no volem que ell tingui un euro més sota la seva gestió. Sí que volem que les famílies catalanes i els catalans tinguin més diners a les seves butxaques que provinguin del sector públic, del model de finançament. Per tant, quin és el problema? Que a dia d'avui Esquerra Republicana i Convergència i Unió es dediquen exclusivament a voler separar Catalunya de la resta d'Espanya i no a plantejar coses que crec que són transversals i majoritàries, com és millorar el model de finançament, que és el que volem des del Partit Popular Català. Nosaltres sí que creiem que hi ha dèficit fiscal. De fet, hi ha diferents tipus de càlculs, el del flux monetari, el del flux del benefici, i en funció de quin és el tipus de càlcul i de metodologia utilitzada, doncs dona una xifra o una altra, dona des de 4.000 milions d'euros fins a 16.000 milions d'euros, depenent de com es tenen en compte aquests criteris. Nosaltres aquí no es tracta, aquí es tracta que els ciutadans no és igual si el servei li prové l'Estat, la comunitat autònoma, l'Ajuntament o la Unió Europea. El que vol el ciutadà és un millor servei per part de les administracions públiques i que l'administració pública no malbarati els recursos públics, els impostos de tots. El senyor Mas és un mal gestor. El senyor Junqueras amb el senyor Mas són uns mals gestors, ho han demostrat o continuen demostrant. Avui la Generalitat de Catalunya ningú la finança, ninguna entitat del món la vol finançar perquè té una concessió creditícia de bo escombraria. Els primers que van publicar les balances fiscals van ser els governs d'esquerres, tant a Catalunya com el govern d'Espanya, que, si vostè recorda, va ser quan hi havia el president Zapatero, que per primera vegada, i això ho vull destacar, es van publicar les balances fiscals. Nosaltres el que diem és publicació, sí. Dèficit fiscal excessiu, sí. Corregir-lo, i tant. Ara bé, quedar-se amb un número concret respecte a les altres metodologies, doncs a mi em sembla que no ens estem fent cap favor i que no porta a tenir una discussió segurament amb el rigor que hauríem de tenir, perquè cada xifra diu una cosa diferent, explica coses diferents i les hem de tenir totes en compte per entendre les nostres relacions del conjunt de Catalunya amb el conjunt d'Espanya. Jo amb els economistes que parlo el que diuen és que les balances fiscals s'han d'avaluar amb les 4 metodologies que s'avaluen, inclús amb 2 afegides que tindrien en compte seguretat social o no. És a dir, que hi ha, i això és el consens dels economistes, ja, amb tots els que hem parlat, el conseller Castells tenia un grup de 13 economistes, ara s'ha reduït a 5, a mi em sembla un grup menys plural del que hi havia, però en tot cas el consens, i això ho demostren els informes, és que no es publica només una xifra, es publiquen totes les metodologies. Una altra cosa és que políticament només es digui una xifra, però es publiquen totes les metodologies, perquè jo insisteixo que cada metodologia explica coses diferents. Una explica els fluxos reals, l'altra explica els fluxos neutralitzats. Tota la sèrie, perquè això s'ha d'analitzar en sèries, no? Aquestes ens demostren que hi ha un dèficit fiscal excessiu i que l'estructural està al voltant del 8% del PIB, i això és excessiu des de tots els punts de vista i s'ha de corregir. Bueno, pues una valoración negativa, porque el conseller lo que hizo fue hacer trampas. En vez de publicar todos los métodos que se utilizan habitualmente para calcular las balanzas fiscales, lo que hizo fue publicar exclusivamente aquel método que beneficiaba, en este caso, el argumento de este gobierno, en general de los separatistas, que es el España nos roba. Justificar la situación económica y determinar un discurso desde el victimismo permanente, utilizando exclusivamente un método de las balanzas fiscales, es un error conceptual que creo que deslegitima en este caso al gobierno que lo utiliza. Entonces, el debate entre la balanza fiscal y el modelo de financiación son 2 debates diferentes. Ciudadanos está a favor de más recursos para la Generalitat con un mejor modelo de financiación, pero cree que utilizar las balanzas fiscales de una forma sesgada no es un argumento que dote de razón al gobierno, sino que simplemente refuerza un discurso político que lo que busca es permanentemente el agravio, la victimización. También hay un agravio comparativo de la Cataluña interior respecto a la Cataluña mediterránea en cuanto a la dotación de infraestructuras. Para que uno tenga más prosperidad, tiene que haber zonas que lo sean menos, pero eso tiene que estar regido por un principio de solidaridad, porque no puede ser que una comunidad receptora de rentas, que a mí me parece bien, pues tenga unos niveles impositivos más bajos. Bé, aquesta ha estat l'opinió dels nostres representants polítics al Parlament a l'entorn del tema de les balances fiscals. No sé si el Miquel o la Núria voldrien comentar alguna cosa d'això que hem pogut escoltar.
No sé si vols... Jo el que diria és que no hi ha tants mètodes, de fet només n'hi ha dos, i per saber el guany fiscal que tindria una Catalunya independent només n'hi ha un, que és el del flux monetari. Per tant, no és veritat que hi hagi molts mètodes i que hi hagi moltes xifres de balances fiscals, sinó que bàsicament n'hi ha una. Això és el que voldria destacar, perquè si no també es confon l'espectador. Sí, perquè amb aquesta intervenció sembla com si hi haguessin diversos mètodes i que per tant... que no hi ha cap xifra bona, sí que n'hi ha. Que cadascú diu el que vol, no? Sembla que podria deduir-se d'això, no? Alguna cosa, Miquel, o no? No, ho ha dit molt bé la Núria Bosch, o sigui que no tinc res a afegir, efectivament. Bé, doncs si us sembla, entrem ja en el tema concret, que és aquest d'explicar, intentar explicar una miqueta què són les balances fiscals, això que comentaves, Núria, dels mètodes, etc. O sigui, què entenem per balança fiscal de Catalunya amb Espanya? Doncs per balança fiscal, la balança què fa? En un cantó de la balança, per això en diem balança, posem les despeses que l'Estat central fa a Catalunya. Què vol dir això? Doncs les inversions que hi fa, les beques que paguen els estudiants, les pensions que arriben per la gent gran, tota la despesa que l'Estat fa a Catalunya. A l'altre cantó de la balança hi posem els impostos que els catalans paguem a l'Estat. No els impostos que paguem a la Generalitat o els que paguem als municipis, sinó els que paguem a l'Estat. Aquesta balança està desequilibrada. Els impostos pesen molt més que les despeses. Llavors, per tant, el saldo de la balança no és altra cosa que la diferència entre les despeses i els impostos, que aquesta diferència és negativa. Si restem de les despeses els impostos que paguem, dona una diferència negativa, que és el que en diem dèficit fiscal. En canvi, hi ha altres autonomies que tenen superàvit fiscal. La despesa que realitza l'Estat és molt més superior als impostos que paguen aquells ciutadans a l'Estat. Aquesta és una balança fiscal i el saldo de la balança pot ser positiu o negatiu. A Catalunya és negatiu i per això parlem de dèficit fiscal. I això que ens comentaven, que han introduït alguns dels representants polítics que parlaven d'això, de diverses metodologies, i que tu comentaves que de fet només n'hi ha dues i que en el cas d'independència una només, no? Exacte. De fet, acadèmicament només es validen dues metodologies, una és la del flux monetari i l'altra del flux del benefici. La diferència, per entendre-ho al telespectador, bàsicament hi ha molta més diferència en com s'imputa la despesa que l'ingrés, però el flux del benefici el que fa és buscar el beneficiari de la despesa. Per exemple, el Museu del Prado, a Madrid, quin és el beneficiari? Doncs tu pots considerar que el beneficiari també ho poden ser els catalans, perquè també ens beneficiem d'aquest museu que està localitzat a Madrid. Per tant, sota aquest criteri imputarem part de la despesa del Museu del Prado a Catalunya també. En canvi, el flux monetari diu no, aquesta despesa es realitza a Madrid i això té una incidència sobre l'activitat econòmica de Madrid, perquè això vol dir que hi ha treballadors que estan al Museu del Prado, que viuen a Madrid, consumeixen a Madrid, això té una incidència econòmica, per tant, la despesa del Museu del Prado només la imputem a Madrid i a Catalunya no hi imputem res. Aquest seria el mètode del flux monetari. Per tant, per què dic que el mètode del flux monetari ens diu més quin seria el guany fiscal si Catalunya fos independent? Doncs perquè si fóssim independents no hauríem de contribuir pel finançament del Museu del Prado, perquè seria una estructura, una institució que es queda a Madrid. També hi ha... Però jo voldria afegir una cosa, però tindríem exactament els mateixos drets sobre el Museu del Prado que ara. Exacte, sí. És a dir, deixaríem de contribuir i en canvi tindríem el mateix Museu del Prado que ara. Perquè ara, de fet, els drets que tenim... Tenim dret d'anar-hi allà i comprar una entrada. Exacte. Igual que un alemany o igual que... Igual un alemany, exacte. Sembla molt arbitrari el tema del flux-benefici. Exacte. El flux de benefici pot donar resultats diferents perquè depèn de les hipòtesis que tu facis. És a dir, tu has de
pensar qui pot ser el beneficiari. I esclar, aquest beneficiari doncs, pots fer és una hipòtesi, no?, la que fas. Per exemple, doncs, una inversió a l'AVE de Madrid a Barcelona. Qui és el beneficiari? Doncs podem fer hipòtesis de que un tant per cent són aragonesos, un tant per cent catalans, un tant per cent de madrilenys. Bé, és una hipòtesi de treball. Per tant, en funció de la hipòtesi, donarà un resultat o un altre. En canvi, la metodologia del flux monetari, com que només comptabilitza la despesa que es localitza en un territori, físicament es localitza, si l'Estat comptabilitza la seva despesa d'una manera territorialitzada, com és el cas de l'Estat espanyol, que territorialitza les despeses a nivell de província, doncs llavors és molt fàcil de calcular. Ara, hi ha una cosa claríssima. La diferència fonamental entre una i l'altra, a part de la metodologia, és que, com que a Espanya es fan moltes coses a Madrid, resulta que, si tu agafes aquestes coses i dius, bueno, aquestes coses que es fan a Madrid beneficien els madrilenys, doncs surt que és la balança monetària, clar, la balança de Madrid surt, diguem-ne, favorable a Madrid. En canvi, si tu dius, no, bueno, totes aquestes coses que es fan a Madrid, tot aquest munt de coses que es fan a Madrid, en realitat es fan per tots els espanyols. I per tant ho hem de dividir com si ho féssim a tots els espanyols. Per això, clar, els partidaris podríem dir, els contraris a mesurar la balança fiscal diuen no, la bona és la del flux-benefici, perquè el saldo de Madrid queda més baix i es divideix en tots els... Exactament. És a dir, la política que hi ha darrere d'aquestes dues metodologies és aquesta, és que el flux-benefici amaga l'enorme concentració d'activitat que fa l'estat espanyol a Madrid, a base de dir, el Museu del Prado no està a Madrid, el Museu del Prado és com si estigués a tot Espanya. És a tot arreu, estigués present a tot arreu. I a la vegada també, flux del benefici, què vol dir? Doncs que el dèficit fiscal de Catalunya surt més petit, perquè, esclar, li estem imputant una despesa que no té lloc a Catalunya, i en canvi el flux monetari, el dèficit és més gran. Per això també els partidaris del flux del benefici, els que neguen el dèficit fiscal de Catalunya, doncs són partidaris de l'altre mètode. Però igualment surt un dèficit fiscal que... Sí, enorme. Tant amb un mètode com amb un altre. Enorme, però clar, no tan enorme. Exacte, no tan enorme. Ara veig que ja ens comencen a aparèixer les diapositives que teníem preparades. Sí, que expliquen això que hem dit. I que ja estan explicant això que esteu explicant ara, doncs que va apareixent aquí amb les nostres diapositives. Això està clar, que realment les dues metodologies totes arrosseguen un dèficit fiscal per Catalunya, idèntic. Perquè les xifres, si les concretem, em sembla que... Sí, hi ha una diapositiva que em sembla que segurament hi arribarem. Aquí, ara ens hem passat, aquesta. Aquí marca els dos sistemes, exacte. Flux monetari són aquests més de 16.000 milions, 8,5% del producte interior brut, 2.260 euros per català, vol dir que cada català fa una contribució neta a fons perdut de 2.260 euros anuals, i flux-benefici són més d'11.000 milions també, 5,8% del producte interior brut, que és una xifra molt alta si la comparem, després en tot cas en podem parlar, amb altres territoris d'altres estats. Sí, perquè jo crec que aquí el tema no és que hi hagi dèficit, que és el que deia abans la Núria, clar, hi ha uns saldos i un surt positiu i un altre és negatiu, i que Catalunya surti negatiu, és a dir, un dèficit, jo crec que tothom ho accepta. L'important és el volum, és a dir, aquestes xifres són aberrants en el context internacional. És a dir, que tothom està d'acord en el concepte de solidaritat, és a dir, si ets un país ric, evidentment has d'aportar, però tot dins un límit. Tots els territoris rics tenen dèficit fiscal, això passa a tots els països, però la qüestió està amb la dimensió d'aquest. Exacte. Aquí estem parlant, amb el cas més favorable, diguem, als interessos de l'estat espanyol a gairebé un 6% del PIB, i en l'altre cas ens n'anem al 8,5%. Clar, és que la I solidaritat... això és que no es dona enlloc del món, aquests volums.
no es donen enlloc del món. Jo l'altre dia, perdona que em repeteixi, vaig dir que el dèficit fiscal, el que Catalunya ha pagat de dèficit fiscal, l'aportació que ha fet Catalunya a la resta d'Espanya en els últims 30 anys equival a 50 plans Marshall, i ho reitero, i ho dic perquè algun espectador ha fet un comentari dient, escolta, penso que el senyor Puig es va equivocar. No, el senyor Puig no es va equivocar. Als Estats Units, el pla Marshall, ell va agafar el 5% del seu PIB i el va ajudar a Europa. I nosaltres, en aquests 30 últims anys, hem donat el 250% del nostre PIB, que són 50 plans Marshall. Això és una xifra escandalosa. Brutal. És a dir, no és un tema de metodologies, és un problema de volum, és que això és extraordinari. I com hem aguantat tant temps amb aquesta sagnia? Igual que a pa i aigua s'aguanta molt. Un aspecte també que crec que s'hauria de comentar, perquè segur que el telespectador li ha arribat, és el tema de la neutralització de la balança fiscal. Què vol dir neutralitzar? Ni més ni menys vol dir que tenim en compte la part de la despesa que financem amb endeutament. I això vol dir que s'ha de tenir en compte la càrrega que suposarà aquest endeutament, perquè en el futur aquest endeutament s'haurà de tornar. Hi ha una càrrega d'interessos, etc. Clar, si no es té en compte això, en èpoques en què part de la despesa es finança amb endeutament, com ara, que sabem que el sector públic ha d'endeutar-se molt, si obviem aquesta part, clar, la balança surt més favorable, perquè... No tan desfavorable. Exacte, surt, es redueix una mica, però no. És aparent. Però això és un error tècnic, perquè lògicament s'ha de tenir en compte si una família es compra una casa i s'endeuta, doncs ella sap que aquell deute és una càrrega futura, que ha de tenir en compte. Doncs el sector públic és el mateix, o ens financem amb impostos o ens financem amb endeutament, però l'endeutament també vol dir una càrrega, més impostos en el futur, per tant s'ha de tenir en compte això. Però bé, doncs també n'hi ha que no tenen en compte això, i és clar, els dona, com diu el Miquel Puig, una situació menys desfavorable. No neutralitzar seria com assumir que els deutes no es paguen. Exacte. Tenim una gràfica que si surten... Perdona, és com dir, bueno, aquest senyor m'ha donat diners, li haig d'estar molt agraït. No, si tenim en compte que aquests diners que m'ha donat els ha donat amb un préstec que he firmat jo. Llavors ja no li haig d'estar tan agraït, no? I aquest és el tema, vull dir, estem rebent en aquest moment diners de... Catalunya està rebent diners de l'Estat, però una part d'aquests diners molt important és a base d'endeutar-se amb un endeutament que pagarem nosaltres. I per tant això no s'ha de comptar com un regal, com una cosa que ens arriba. Nosaltres ens costa uns interessos... Si vostè em convida a dinar però haig de pagar jo, al final no m'ha convidat. Dèiem aquesta gràfica. Sí, aquesta gràfica es veu. La Generalitat té calculades les balances fiscals des del 86 amb una mateixa metodologia, per tant són comparables, i aquí es veu com el dèficit ha anat creixent. Això està en euros per càpita constants, és a dir, està corregit per l'efecte de la inflació, i veiem que el dèficit ha crescut en termes d'euros per habitant, el que paguem anualment. Això també vol dir que si sumem en aquests, això són 25 anys, si sumem el que hem pagat cada un de nosaltres durant els últims 25 anys, doncs són més de 47.000 euros, cada un de nosaltres, el qual vol dir que una família de 4 membres ha pagat quasi 200.000 euros. Un pis. Exacte. Hem regalat un pis. Doncs a mi m'aniria molt bé. Cada família ha regalat un pis. Exacte. Déu-n'hi-do, és una quantitat astronòmica. L'any 2002, que és el més alt, per què hi ha aquestes... El 2002. Això té a veure amb l'oscil·lació cíclica de la pròpia economia. En èpoques de més bonança econòmica encara paguem més impostos, per tant la nostra contribució augmenta. Això són aquestes puntes que veiem que el dèficit augmenta molt. En la taula posterior, la que ve després d'aquesta,
Això és en termes de PIB, la mateixa evolució en termes de producte interior brut. Abans, a l'anterior, ja si podem posar l'anterior. Sí, és aquesta. Aquí hi ha xifres, no? Sí, concretament exacte. xifres des de... I veiem que hi ha anys que ha arribat al 10,1% del producte interior brut. Sí, aquest any 2002 que comentàvem, no? Exacte. És unes quantitats segurament astronòmiques. Passem a les diapositives que ens introduiran bé. Aquesta ja l'hem comentada, que és el percentatge aquest del producte interior brut, i la següent... Bé, això és una altra manera de veure-ho, no? Els catalans paguem quasi un 20% dels ingressos que rep l'Estat i només arriben un 14% de les despeses a Catalunya. Però posem l'altra, que és més interessant. No, l'altra, la pròxima, no, exacte. La que ve després. Que això és més greu, és a dir, clar, l'Estat gasta certes partides a Catalunya no per voluntat pròpia, sinó per necessitat. És a dir, les pensions que arriben a Catalunya les gasta en funció dels pensionistes que hi ha. No gastarà més ni menys, sinó en funció dels pensionistes. Perquè són drets individuals, no? Exacte, i per tant, si traiem el que és el sistema de la seguretat social i per tant no tenim en compte les pensions ni les cotitzacions socials que paguem, llavors veiem la despesa que discrecionalment l'Estat vol fer a Catalunya, que decideix fer una inversió o no. I fixem-nos que abans era d'un 14% les despeses que feia a Catalunya, ara baixa un 11%. És a dir, quan l'Estat decideix lliurement què vol gastar a Catalunya, només gasta l'11% del total de la seva despesa, quan som més del 16% la població representa i quan contribuïm amb un 20% dels impostos. És una altra manera de veure aquest desfàs. I això és el que fa dir que per cada euro que paguem, 43 cèntims es queden a Madrid. El 43% dels ingressos aportats. Jo recordo Ernest Lluch, que era un economista gens suspecte, per descomptar, ni d'independentista ni de crític, podríem dir, amb les balances fiscals negatives, va fer tot el que va poder per evitar que la sensació de que hi ha un expoli fiscal a Catalunya s'extengués. Va fer tot el poder. Però comentant això, ell deia: jo considero que està bé que els catalans paguin més de la mitjana, però no està bé que rebin menys de la mitjana. I deia concretament, recordo un article que va escriure a La Vanguardia, diu, quan passa això, és a dir, que em donen menys que la mitjana espanyola, jo tinc la sensació que m'estan prenent la cartera. Això, Ernest Lluch, que no, ja dic, no és de la corda, sí, no és sospitós. No és sospitós, no? I deia, home, un han de pagar més, vale, d'acord, però escolta, aquí, si som 16%, aquí hem de rebre l'11%, el 16%, no l'11%. De fet, això ja ve una mica d'antic, perquè em sembla recordar que en Trias Fargas també, que era un gran economista. Sí, però aquest era més suspecte. Aquest era més suspecte, segurament, però ell ja als anys 80... La crònica d'una asfíxia anunciada. D'una asfíxia premeditada o anunciada. Exacte. I això ho deia als anys 80. Sí, va avançar 30 anys. Exacte. Realment, va tenir visió perquè es va avançar. Sí. Si passem la següent, aquí ens parla de... Bé, és una mica el resum que parlàvem abans, no? De lo que, doncs, amb aquests 25 anys Catalunya ha contribuït amb 300.000 milions. Cada persona paga 47.500 i 200.000 milions per una família de 4 membres. 200.000 euros. Ai, perdona, sí, 200.000 euros. Estàvem als d'abans. 200.000 euros. Però també són unes xifres que mereixen. És que ho són. Pot ser que sigui més del que ha invertit, de les aportacions de la Unió Europea a Espanya? Sí, això hi ha algun càlcul, o sigui, el que ha aportat la Unió Europea a Espanya és inferior a el que hem pagat els catalans a Madrid durant aquests anys. I d'aquesta aportació a la Em Unió sembla que Europea... això ho van calcular els del Cercle Català de No, Negocis. mira, espera, ara ho hauria de calcular de cap. Segueix, perquè ara ho calculo. Mentre vas calculant. Sí, ho calcularé.
No, també podíem veure què passa amb altres autonomies, o no sé si aquí hi ha alguna diapositiva. Sí, si avancem amb les diapositives segurament ho anirem veient. Aquí això també és important, que és per què es provoca aquest dèficit fiscal, no? I veiem que el finançament de la Generalitat determina el 35% del dèficit fiscal. És a dir, que si la Generalitat estés més ben finançada, desapareixeria una part del dèficit. Per tant, sí que hi ha relació entre dèficit fiscal i finançament, perquè, lògicament, si part dels impostos que paguem a Madrid es quedessin a la Generalitat, doncs aquell saldo variaria, o si l'Estat fes més transferències a la Generalitat de recursos, si vinguessin tots aquests recursos que ens deuen i no venen, com la disposició addicional tercera, etc. Per tant, determina una gran part del dèficit fiscal. Després també el tema de les infraestructures, quasi un 10%, també aquí ho tenim, actuacions de protecció i promoció social, serveis socials. Defensa, la part de defensa... Sí, el que passa que defensa també amb justícia s'ha de dir que no és una despesa que hagi de ser molt uniforme al llarg del territori, perquè per raons... Els campaments i les bases estan fora de Catalunya. Exacte. Des del punt de vista econòmic no té cap sentit això que fa l'Estat, perquè tenint en compte que si Catalunya és la locomotora i tot això que diuen, no fer inversions aquí provoca el mateix enfonsament d'Espanya. Sí, esclar, sí, des del meu punt de vista sí, i des d'un punt de vista potser d'intel·ligència també, perquè estan ofegant el motor d'Espanya, no? Però aquí, lògicament, hi ha altres raons polítiques que porten a aquest resultat. Ja he fet el càlcul. Espanya, s'ha dit, parlo de memòria, Espanya ha rebut aproximadament el 15% del seu PIB de la Unió Europea. El 15%. De nosaltres ha rebut aproximadament un 40%. Veus? No arriba a 3 vegades més, però molt més del doble. Molt més del doble. És a dir, nosaltres hem aportat els últims 25 anys molt més del doble a la resta d'Espanya que el que ha vingut de la Unió Europea cap a Espanya. A més de la Unió Europea, nosaltres hem rebut poc o gens, no? Bueno, nosaltres som contribuents nets a la Unió Europea. No s'han rebut res a la Unió Europea. Per tant, no ens hem beneficiat de res. No, tantíssim, però no d'aquests fons. No d'aquests fons. Hem beneficiat del mercat comú, de l'obertura, d'això sí, això és una cosa que no té preu. Ara, de diners que han arribat, no, nosaltres hem pagat més dels que han arribat. Podem veure la comparació amb altres comunitats autònomes, que és aquesta diapositiva que tenim ara. Aquí tenim les barres blaves, les comunitats autònomes que tenen superàvit fiscal, que les despeses de l'Estat són superiors als impostos que paguen a l'Estat. Catalunya veiem que és la comunitat que aporta més, és la que té el dèficit fiscal més gran, les barres vermelles són amb dèficit fiscal, Catalunya la tenim en groc. Clar, això és en termes absoluts. També és cert que Catalunya té una economia més important que Navarra, i per tant és lògic que Catalunya tingui més dèficit fiscal que Navarra. Veiem-ho, si a cas, relativitzat en funció de la població. Euros per habitant, que comentàvem, no? I llavors aquí veiem que amb euros per habitant la comunitat més perjudicada és Balears. Després Catalunya, Madrid, però Madrid té altres avantatges. Exacte, i hauria de tenir un dèficit fiscal més gran que Catalunya, perquè actualment en termes de producte interior ens supera, o sigui, és més rica Madrid, i veiem que no. Però es beneficia de ser capital. Exacte. Llavors tenim València, que València també és una irregularitat que tingui aquest dèficit fiscal. Això m'ho va dir un amic meu, que és l'Alfred Pastor, sempre va dir, mira, escolta, fixa't tu, que aquest tampoc no suspecta de res, perquè és un unionista, en fi, confés,
aquest em va dir, mira, escolta, sempre a Espanya el pitjor tractat és el País Valencià. Sempre. I efectivament té raó. Escolta, València té una renda per càpita inferior a la mitjana. València sí està blau. Si les posem per ordre, és la 10ª comunitat actualment, València. Hauria d'estar en blau i té dèficit. I Múrcia té una mica de dèficit. Si ens hi fixem, l'arc mediterrani, no? Castigat. És curiós, això, no? Que precisament l'arc mediterrani és el castigat. Exacte. I llavors veiem dues comunitats, que és el País Basc i Navarra, riques, amb poc dèficit fiscal degut al sistema de finançament. Les números 1 d'Espanya, Exacte. Les números 1 d'Espanya. Però això està relacionat ara amb el debat actual sobre el repartiment de dèficit. Les comunitats que tenen major dèficit fiscal són les que es veuen més apurades, diguéssim, a l'hora de... Podria relacionar el nivell d'endeutament que tenen les comunitats amb el nivell de dèficit fiscal i hi ha una correspondència perfecta. Després tenim un altre que ens parla del percentatge pel PIB, que també és... És el mateixa estructura. En canvi, veiem comunitats com Extremadura, que el superàvit fiscal és el 18% del producte interior brut. O sigui que... Llavors surt el seu president i ens diu el que ens diu, però... Que hem d'administrar millor. Que hem d'aguantar, Que hem d'administrar millor, sí. I la que ve ara segurament és molt interessant perquè és la comparació que comentàvem al principi del programa amb altres territoris. Aquí tenim territoris. També s'ha de dir que són dades homogènies en el sentit que utilitzen flux monetari, la mateixa metodologia que s'utilitza aquí, i també són neutralitzades, és a dir, es té en compte l'endeutament. O sigui, que es poden comparar amb Catalunya. Amb el 8,5% de Catalunya. Exacte. Per tant, fixem-nos que no arriben a Massachusetts, 2,26% del producte interior brut. Nova York, 2,49%. A Canadà, el mateix, Alberta, que és una de les províncies riques perquè té recursos naturals, 3,25% només. I a Europa, Flandes, 4,4%. Que és la rica de Bèlgica. Exacte. I a Alemanya també, els Landers i així també estan al voltant d'això. Exacte. I fixem-nos que quan diem que utilitzem l'altre mètode, el flux del benefici, fins i tot és molt més alt que això, perquè ens sortia un 5,8% del PIB. És el doble, més del doble del que tenen aquests. Ho agafis per on t'ho agafis, no hi ha sortida. I l'última diapositiva que tenim és precisament en què es podria dedicar el guany fiscal, no? Sí, doncs clar, lògicament podríem rebaixar impostos, podríem millorar els serveis públics, fer infraestructures, la Generalitat no tindria cap problema en el seu pressupost per quadrar-lo. No, tot això que diuen que la Generalitat no té, això que s'ha dit abans en un vídeo, no té crèdit, ningú no vol prestar diners. Escolta, és que en 3 anys hi jugaria el seu deute, clar. I llavors un aspecte important és el que els economistes diem l'efecte multiplicador, perquè no vol dir que només seria l'impacte d'aquells 16.000 milions que no marxarien i es quedarien aquí, sinó que això té un efecte multiplicador en el sentit que si rebaixem impostos, les empreses, els ciutadans tindran més recursos, podran consumir més. Això té un estímul per l'economia. Una espiral positiu, no? Exacte. Si s'incrementen els serveis públics, potser augmenten llocs de treball. Per tant, té un estímul per l'economia. És a dir, que té un efecte multiplicador. I això és anual. És que no és un cop a la vida. És cada any. És cada any. Jo crec que queda molt clar, vull dir, a més això són xifres, que és irrebatible això, perquè vull dir, una altra cosa és quan entres en el terreny de les ideologies o de la política, però això són xifres, vull dir, aquí no hi ha ningú que pugui dir que això és mentida. Vull dir, és una cosa que apareix i en tot cas els dos mètodes aquests que poden haver-hi petites o grans diferències, però que tot i així són perjudicials, continuen sent perjudicials per Catalunya. No sé si ens hem deixat, segur que ens hem deixat més d'alguna cosa, però com que ja estem arribant al final, no sé si voleu apuntar alguna cosa
per acabar o no? No, jo només destacaria això, de que realment el dèficit fiscal de Catalunya es pot qualificar d'espoli, i això ho n'hem de ser conscients els catalans. Doncs molt bé, moltes gràcies a la Núria Bosch i al Miquel Puig una vegada més per haver compartit amb nosaltres aquest espai i haver-nos il·lustrat sobre l'aspecte aquest de les balances fiscals i del dèficit fiscal. A la Núria Orriols, com sempre, agrair la seva col·laboració, sempre indispensable, i el nostre agraïment que fem sempre a tots els que fan possible el Vull una resposta cada setmana, en Josep Pedrol a la producció i coordinació, la Núria Orriols a la meva esquerra, i la Xènia Serrat a la redacció, l'Antoni Morell, reportatges i muntatge, i a tota la gent d'ETV Llobregat, la televisió que enguany compleix 30 anys de vida. I em permetreu que acabi una miqueta també recordant una vegada més el nostre objectiu d'anar millorant el dia a dia el Vull una resposta, i que per això tenim en marxa aquest projecte d'automecenatge a la plataforma totsuma.cat. En aquests moments ja tenim assolit pràcticament el 35% i ens queden encara uns 20 dies per arribar al nostre objectiu. Doncs us demanem que col·laboreu amb nosaltres si podeu i ens ajudeu a fer cada dia un programa millor. I res més, us deixem com sempre amb l'agenda de l'Assemblea Nacional Catalana per als propers dies i fins al proper programa, que passeu una molt bona setmana. Torrelles de Llobregat, del 3 al 7 de juny es podrà veure l'exposició fotogràfica Hem fet història, i el divendres 7 de juny a 8:45 del vespre presentació del llibre El dia que Catalunya va dir prou, a càrrec del seu autor, el periodista Pere Martí. Gironella, divendres 7 de juny a 8:45 del vespre, Pere Pugès parlarà sobre la via catalana cap a la independència. Dissabte, 8 de juny, al barri de la Barceloneta, de Barcelona, festa d'estiu, tot i ser primavera, des de les 10 del matí fins a la 1 del migdia. Rellinars, dissabte, 8 de juny, a les 7 del vespre, sobirania fiscal, caminem cap a l'estat propi, amb Joan Canadell, Marc Sangles i Jordi Turull. El 9 de juny, a les 12 del migdia, l'Associació de Veïns de Sant Roc a Olot, la independència és cosa de tots, amb Lluís Cabrera i Josep Albertí. Dimecres 2 de juny, a Perafita, a les 5 de la tarda, les pensions en un estat català, a càrrec de Jordi Sans. Guardiola de Berguedà, dijous 13 de juny, a 8:45 del vespre, el camí cap a la independència des dels municipis, a càrrec de Josep Maria Vilà de Badal, president de l'Associació de Municipis per la Independència. Divendres 14 de juny, a les 8 del vespre, a Cabrils, xerrada col·loqui a càrrec de l'actriu Montserrat Carulla. I finalment, el 16 de juny, a la Seu d'Urgell, aplec independentista dels Pirineus, a partir de les 10 del matí durant tot el dia, amb la participació de Quim Vila i Núria Feliu. Fins aquí han estat alguns dels actes de l'Assemblea Nacional Catalana per als propers dies. Com sempre, podeu trobar més informació al web de l'Assemblea Nacional Catalana.